Trobada del PSC del Vallès Oriental amb la ciutadania de cara a les eleccions catalanes. Un acte amb la presència del diputat al Congrés, Luc André, que ha aprofitat la visita a Canovelles per fer visible el seu recolzament a la candidatura de Salvador Illa. Es necesario que Cataluña sea gobernada por el Partido Socialista para poner a la misma hora las políticas sociales, las medidas que llevamos a nivel nacional y que se puedan trasladar i sean també beneficiosa per a la població catalana. L'acte també ha comptat amb l'actual regidor de Canovelles, Guillem Sánchez, número 17 a la llista del PSC per Barcelona aquest 12 de maig. Com a canovellí és un immens honor estar formar part de la llista de candidats per Barcelona que acompanyen el Salvador. I som gent de la comarca, som gent dels pobles, de les nostres mogudes, associacions i tal, i estem encantats de poder acompanyar el Salvador a les eleccions. Una trobada que els socialistes han aprofitat per reafirmar el seu compromís amb la integració i la diversitat, també per fer una crida a la participació. A totes les persones que vivim en Catalunya, el 12 de maio d'este any vayamos a les urnes. Vayamos a participar, vayamos a votar y vayamos también a dar nuestra opinión de esa Cataluña que queremos todos. Anima tota la joventut, sobretot la joventut d'origen divers, nascuda aquí la segona generació, a que participi a aquestes eleccions i participi de la vida política, associativa i activament del nostre país. L'acte ha deixat gairebé plena la sala polivalent del Teatre Auditori de Can Palots.